Hola i benvinguts. Això és una presentació dels tipus de cobertes que fem a tesis-migdoctorales.es. Però el que és més important, quina mena de cobertes no ho fem. Com podeu veure, aquesta és una coberta que nosaltres vam trencar per posar-li una altra, com aquesta. La raó és evident, aquestes eren les cobertes que feien fa molt anys. Ara, més del 50% de les tesis que fem porten aquest tipus de coberta amb dibuixos, tipografies, logos, per davant i per darrere. Malgrat això, encara hi ha molta gent qui demana una altra mena de coberta sense disseny, només el títol, el nom, la universitat, etc. Per ells la solució no és lògicament aquesta. Nosaltres podem fer un tipus de coberta que s'assembla als models clàssics però no vells. Els nostres dissenys tenen color de fons, aquest és verd, però pot ser blau, marró, negre o blanc, qualsevol. Poden afegir el logo de la universitat en alta definició, etc. En qualsevol cas, el que és més important és que les nostres cobertes estan laminades, és a dir, estan protegides. L'ús normal de la tesis no té cap problema. Si per exemple l'agafeu amb les mans suades, només cal passar-hi un drap i tornarà al seu estat anterior. En aquesta us vaig a mostrar com en l'ungla podem desenganxar les lletres fàcilment. No estan protegides com les nostres. En les nostres el laminat no permet fer això perquè la impressió està per sota la làmina protectora. Això és tot per avui. Moltes gràcies i fins aviat. Adéu.